Vaig néixer a Sarajevo l'any 85, 13 de desembre. Vaig venir aquí amb uns 6 anys, sent fet, amb la meva mare. El meu pare es va quedar allà. I res, ens vam quedar refugiats en un alberg amb altra gent del meu país. I fins... ens vam quedar allà uns 6 mesos. I ens van enviar a Banyoles. I des d'allà estic visquent allà. Pues mira, no m'ha afectat gaire perquè era molt petit i quasi bé tot el del meu país no, quasi no me'n recordava. Per tant, és com si hagués nascut aquí a Catalunya. A mi, personalment, facilíssim. A la meva mare una mica més, perquè ja era més gran. Tot aquest canvi de situació i així, doncs, va ser més difícil. Però ens vam sortir molt bé.